Com a mares i pares d'adolescents, si sentiu que els vostres filles o els vostres fills es perden o deixen de ser qui són, és que estan tenint una adolescència saludable. Sí? Perquè una de les coses que hem d'entendre, i crec que gràcies també a la divulgació cada cop més famílies doncs tenen més clar, és que l'adolescència és un procés de transformació i de metamorfosi profund. Fa poc estàvem en un congrés i un neuropsiquiatre ens va ensenyar dos escàners cerebrals, un d'una persona adolescent i l'altre d'una persona amb una malaltia neurodegenerativa. Ens va dir, veieu, l'adolescència és una malaltia neurodegenerativa transitòria. És a dir, els canvis que es produeixen al cervell de les persones quan entrem en l'etapa adolescent són immensos. Clar que han de canviar. Aquells nens o aquelles nenes, no? Que tu estaves avesada a tenir un vincle i una relació, de sobte el cervell pateix, però no pateix amb negatiu, sinó pateix perquè hi ha una transformació profunda, canvis radicals. I això s'ha de reflexar amb el tracte, amb el dia a dia. Per tant, jo sempre dic, no? Quan les famílies venen a consulta amb temes d'aquest tipus, dic, això és salut mental. Si un adolescent que realment està sent un adolescent, això vol dir que té un procés saludable, no? Per ell o per ella, nosaltres ho vivim diferent. Entenc que d'alguna manera també ens ha de tranquil·litzar, de dir que és l'etapa en què li toca qüestionar-ho tot. És a dir, ens hem de preocupar més si tenim un adolescent pla que sembla que no pateix cap canvi, perquè entenc que en algun moment ha de passar. En algun moment s'hauria de donar aquesta transformació. És com quan parlem de la infantesa i venen famílies amb infants que potser mai fan soroll o mai es queixen o mai tenen una rebequeria i sempre són complaents, no? A mi em fa molta més por un infant, quan vaig a escoles, aquell alumne o aquella alumna que ningú se'n dona compte si hi és, a qui ens està parlant de potser no està habitant el seu territori, no? I l'adolescència és un territori, és una frontera, i a les fronteres sempre passen coses.